Avui així a la trobada de Alaquàs hem començat en la plaça de l'Ajuntament, on hem fet una figura. Nosaltres hem fet una alçada de 3 altures i hem fet unes albaes. Després hem caminat al llarg del carrer Major cap a la plaça del Santíssim. Allí hem fet una commemoració entre cometes perquè allí n'hi ha un mural referent a la dana i davant del mural que feren hem fet una intervenció al grup de dansa en una figura que hem fet nosaltres i després hem seguit i hem passat per baix del castell, per l'arc del castell, hem vingut a la plaça que és la plaça principal d'Alaquàs, i aquí hem fet un repertori continu en el que hem entrat i així tots els grups d'associacions. Per a nosaltres com a colla, aquests actes són molt importants perquè darrere de tot el que hem passat, òbviament per tot el que va ser la dana, el poder col·laborar tots els pobles, el poder dur aquests actes avant, per a nosaltres és superimportant la germanor, el mantindre la cultura i ses arrels com a poble. És que ho tiràvem en falta i per a nosaltres ha sigut molt emotiu tots aquests darrers actes que s'han fet i el que queda pendent a Catarroja i el poder tornar a retrobar-nos, que la gent dels pobles també que no obliden, no? Que som cultura, som arrels i que al final tots fem el que som com a poble. No? Moltes gràcies, tinc de donar les gràcies a la Fundació de l'Horta Sud per aquesta gran idea que han dut a terme, que ha sigut una xicoteta de les 4 que estem organitzant, però que té molta importància degut al fet que és recuperar una sèrie d'esdeveniments que des de fa temps estan en capa caiguda. Al final les associacions ens comporten germanor, ens comporten juntar gent, ens comporten companyerisme. Com nosaltres diguem, nosaltres som pinya. O sigui, la pinya que fa la mateixa moixeranga, doncs això és el que fa que estiguem tots junts. I actes com això fa que siguen creixent i que no es perdem com a poble. Donar agraïment a la Fundació l'Horta Sud, que ha sigut la propulsora de tots aquests actes, el suport que ha tingut a nivell econòmic a través de la Casa València a Barcelona i de l'Ajuntament de Barcelona, i a la resta dels ajuntaments dels pobles deixar-nos també el poder disfrutar d'aquests esdeveniments i del suport que ens han pogut donar.